Bona tarda a tots. Els que ens escolteu lamentablement d'una manera virtual encara, això el que ens faria molta il·lusió és poder-ho fer de manera presencial, evidentment, però encara no podem. En qualsevol cas, el dia que ho puguem fer presencial, jo crec que també ho farem virtual, perquè de veritat té un cert avantatge el fet que en aquest moment ens hi trobem gent de diferents parts de la geografia, i bé, perd allò del contacte, però en canvi dona l'oportunitat de sentir qualsevol activitat d'aquest estil des de la distància. Per tant, mirem d'aprofitar el que és una inconvenient, a veure si d'aquí també li traiem avantatges, no? Per tant, moltes gràcies també per assistir i per venir-nos a escoltar en aquest cas. Aquesta és la primera d'unes xerrades que com a federació ens agradaria, i ens hem proposat, i ja en tenim unes quantes de previstes, doncs crear l'hàbit o crear l'acostum de que cada divendres, l'últim divendres de cada mes, en aquesta hora, a les 7 de la tarda, procurarem continuar, donar continuïtat a xerrades d'aquest estil. Ja dic, amb aquesta intenció d'aprofitar el millor que en aquest moment aquests inconvenients que tenim ens pot donar, no? Jo crec que seran xerrades interessants en qualsevol cas, com ho serà avui segur la del Francesc, i que d'alguna manera ens ha d'ajudar també a crear el que diríem comunitat d'interès al voltant del que és totes les activitats de la federació i, per tant, de les activitats que cada una de les associacions doncs, puguin fer al voltant de la navegació tradicional. De fet, hi ha aquesta iniciativa, hi ha altres associacions o hi ha associacions de la mateixa federació que ja l'han anat aplicant, i en aquest cas concret inaugurem aquestes que he comentat, que les mirem de convertir-les en un costum per part de la federació. Inaugurem aquesta primera una mica amb una motivació, que deixeu-me que us l'expliqui, encara que la compartirem segur amb més detall quan ens puguem veure o puguem fer la propera assemblea, que estem pensant de fer-la aviat, que és l'aproximació que hem tingut amb el Maritime European Heritage, aquesta entitat que d'alguna manera té objectius molt similars als que tenim nosaltres a nivell europeu. Ja ho explicarem en l'assemblea en el seu moment, però el contacte que vàrem tenir, precisament el primer contacte que vàrem tenir, va ser que aquesta entitat va convidar el Vicente a poder fer una xerrada sobre la vela llatina, no? Bé, amb el Vicente i amb el Francesc, per una qüestió d'idioma, doncs han estat preparant aquesta xerrada, i el que hem volgut, aquesta xerrada serà el mes que ve, serà el dia 29 d'abril, per tant, si us hi voleu apuntar, aquella ja serà a nivell de tota Europa, en el que aquesta col·laboració que ha hagut entre el Vicente i el Francesc ho ha treballat profundament, com veurem avui, doncs la podrem explicar des de la federació per totes les entitats europees. Per tant, aquest ha sigut una mica l'impuls que ens ha portat a ajuntar-nos amb aquesta activitat. El Francesc l'ha preparat i el que vàrem dir amb el Francesc vam dir, escolta, per què no la fem primer a casa? No fos cas que per enterar-se de coses de la vela llatina que tu coneixes molt bé, ens hàgim de connectar amb una xerrada europea, no? Bé, ho podrem fer també, però en qualsevol cas, en aquest moment el que volíem avui era doncs, inaugurar aquest cicle amb aquest treball que ha fet el Francesc, no? Ho ha dit abans l'Agustí i veig que més o menys tothom té la disciplina de que per qüestions de qualitat valdrà que l'única càmera o l'única imatge que ens quedi a la pantalla sigui del Francesc i el micròfon també, i d'aquesta manera estic segur que ho rebrem encara amb més qualitat. Per tant, benvinguts. I, Francesc, deixo, tal com diuen, l'escenari per tu. En aquest cas és un escenari virtual, però endavant. OK? Molt bé. Gràcies. I vaig a connectar la xerrada. La meva intenció amb aquesta exposició és donar una visió de la vela llatina per a les persones que aquest tipus de navegació no els hi és familiar. Segurament, al final de la xerrada, hi haurà més preguntes que respostes, doncs la informació és molt escassa i en els pocs derelictes que s'han descobert i s'han pogut excavar fins ara, s'han trobat poques pistes que indiquessin com anaven aparellats els vaixells. Els estudis es basen majoritàriament en escrits, gravats, mosaics,
grafitis frescos i exbots, etc, etc. En els escrits que es parlen de vaixells, normalment no hi ha descripcions de les ajàrcies o de les veles. Sovint són descripcions de gestes i grans batalles. Dins la història de la vela llatina no existeix una data concreta en la que puguem afirmar l'inici d'aquesta pràctica. Va ser una evolució que va durar segles i que per qüestions de meteorologia local, de la geografia, del tipus de navegació i de la mida de l'embarcació va arrelar la seva pràctica més o menys. Dins la nostra zona geogràfica mediterrània occidental, va ser una àrea que la vela llatina amb embarcacions menors i mitjanes varen arribar a ser molt importants i populars, tant com per afirmar que durant segles varen ser la base i el motor per poder generar comerç, pesca i intercanvi cultural. Durant la xerrada em referiré principalment a la meva zona de la costa catalana, que és la que conec i que puc parlar amb més coneixement de causa. No és la meva intenció de fer afirmacions o donar dades d'altres indrets que no conec. I si realment ho dic i no correspon a la realitat, demano que se'n disculpi. Tampoc pretenc exposar un estudi acadèmic. És una xerrada entre amics. Les dades que aquí exposaré són totes tretes de llibres i estudis fets per especialistes en la matèria. En molts casos són teories i opinions que no s'han pogut demostrar. I vull afegir que aquesta xerrada està pensada, escrita i dirigida per gent interessada en els temes nàutics de centre i el nord d'Europa i que no tenen molt coneixement del que és la vela llatina mediterrània. Si s'hagués pensat en un públic d'aquí, segur que l'hauria fet diferent. No va ser fins a la meitat del segle XX que es varen fer els primers estudis seriosos sobre l'origen de la vela llatina. En aquells estudis es va atribuir el seu lloc de l'origen a l'oceà Índic i es deia que va ser introduïda al Mediterrani com a conseqüència de l'expansió àrab al començament del segle VII. Aquesta teoria es va basar majoritàriament per al fet que en aquella època les representacions de veles llatines en el Mediterrani eren totes posteriors al segle VII. Aquesta teoria avui en dia ha decaigut perquè posteriorment els primers estudis han aparegut en la Mediterrània representacions inequívoques d'embarcacions de vela llatina anteriors al segle VII. Existeix un relleu del segle II abans de Crist en una làpida funerària d'Alexander de Milenius, considerada la primera manifestació trobada fins ara d'una vela martell. Entre aquesta representació i els grafitis que comentaré seguidament, hi ha 700 anys de diferència, en els quals no s'han trobat referències de veles llatines o de vela martell. No vol dir que no n'hi haguessin, simplement vol dir que sense més informació no es pot reconstruir la història. Els tres exemples de representacions amb veles llatines anteriors als viatges dels àrabs a l'oceà Índic, en els quals se sustenten les hipòtesis que la vela llatina ja estava desenvolupada en el Mediterrani Oriental abans que els àrabs comencessin a comerciar amb els pobles de l'oceà Índic, com el grafiti bizantí del segle V després de Crist, amb uns detalls sorprenents. Dos pals, un de mestre central i un trinquet a proa. I a la punta del pal hi ha el ganxo típic de l'època, amb dues rodanes, per on passa una drisa doble enraigada a popa. També veiem a l'estai de proa i a la base del pal veiem unes ratlles horitzontals i verticals que sembla que puguin ser el dibuix de l'estructura per aguantar els pals. Tots aquests elements els anirem veient repetidament representats en els dibuixos i gràfics fins al segle XII. Hi ha un segon gràfic, que és el que estem veient ara, que es troba en el monestir de Kellia, al nord d'Egipte.
Aquest data del segle VII. Aquesta mostra clarament una vela llatina per la seva forma triangular. S'hi veuen altres característiques exclusives de la maniobra típica de la llatina, com és el sistema de drissa de l'antena, que, com podem veure, va arraigada a la popa del vaixell. També s'aprecia com un parell de drisses que van des de la part alta del pal fins a l'antena i que la part superior del pal s'acaba amb la forma de ganxo, que és per on passen les drisses. Aquest tipus de ganxo no se li coneix la seva funció. Potser era per protegir les roldanes o potser no hi havia roldanes i els caps passaven simplement a través d'uns forats a la fusta i amb aquest angle més obert tenien menys rossament, per tant menys resistència. De moment no s'ha trobat cap resta d'aquesta part del pal en els relictes excavats fins ara. Per tant, no tenim cap mena de prova del per què d'aquesta forma. També podem apreciar un estai de proa i un parell de grans rems a les aletes que fan la funció de timó. I hi ha un detall que ens pot passar desapercebut, però que no és menor, que és la base del pal. Aquesta mena d'estructura en forma de caixa que els experts diuen que és típica de la vela llatina mediterrània. Aquestes quatre característiques es varen mantenir fins a les acaballes del segle XII. Com ja estem començant a entreveure, és en aquell segle XII que es va produir un punt d'inflexió molt important en les nostres embarcacions. Més endavant en parlarem. Segons els arqueòlegs, hem de tenir en compte el calendaris també, que és el nom que rep la representació d'un segon vaixell o d'un tercer. Es tracta d'un mosaic del principi del segle VI i ens mostra una vela martell amb un risc al faldar, la part baixa de la vela. La maniobra és idèntica com els gravats anteriors, el mateix tipus de drissa, a l'estai de proa, a l'acabat en forma de ganxo i la punta del pal i dos grans rems per l'aleta. I fixeu-vos bé amb la base del pal, la famosa caixa reforçada. Aquesta observació de la caixa ha permès que en excavacions recents es pogués deduir que el vaixell anava aparellat amb llatina. Aquesta hipòtesi és la que esmenten els arqueòlegs del Cúlic VI, vaixell medieval de finals del segle XIII, excavat a la cala Cúlic del Cap de Creus. Com ja he comentat abans, a part dels descobriments anteriorment citats, no tenim gaire més informació. No és fins al segle IX que comença a haver-hi les primeres representacions de vela llatina. I és almenys fins al segle XII que els vaixells de vela llatina es continuen representant d'una manera molt similar. El ganxo dalt del pal, l'estai a proa, la drissa a popa, els timons de rem a l'aleta i la caixa com a base del pal. Del que podem deduir que durant 12 segles no hi va haver-hi modificacions importants en la maniobra de les veles llatines. En aquest manuscrit que estem veient, tornem a observar totes les característiques que hem estat comentant i veiem de les llatines d'aquells segles. Però, a més, podem apreciar a dalt de l'esquerra com tiren per la borda en Jonàs. És precisament a partir del segle XIII que la forma de ganxo desapareix i és substituïda per una estructura de cistella, una de les moltes influències en la que els mestres d'aixa i armadors es varen fixar amb l'arribada de les nostres costes de les coques atlàntiques, de les quals també en parlarem més endavant. La maniobra amb vela llatina potser no va evolucionar molt en aquests segles, però el que sí que va evolucionar va ser de forma de construir els vaixells. En l'antiguitat es construïa l'anomenat folre primer i va ser entre els segles VI i VIII que es va començar a construir el sistema esquelet primer. Aquest sistema nou constructiu permeté superar tècnicament els vaixells que es construïen per mitjà del sistema folre primer. Cal remarcar, però, que no fou fins ben entrat el segle IX que aquest sistema esdevingué l'hegemònic de la Mediterrània.
Mentrestant, coexistia el mètode dit mix, consistent en emprar el sistema de folrat primer des de la carena o la quilla fins línia de flotació i d'aquí fins a la coberta, el sistema esquelet. Resumint, podem dir a grosso modo que des del primer gravat del segle II, abans de Crist, passant pels grafitis del Kellia i el mosaic del Calenderis del segle VI i el manuscrit del segle IX, fins ben entrada a l'edat medieval, la vela llatina no va evolucionar. I a més, fins a aquest segle IX, totes les ressenyes i derelictes trobats en la Mediterrània Oriental semblaria que el període de temps fins als segles IX i X en què la vela llatina es va anar expandint per al Mediterrani, d'Orient a Occident, i sobretot, i no només gràcies als àrabs, que probablement són els primers que la varen fer arribar a les nostres costes occidentals. No hi ha constància de com i quan va arribar la vela llatina a la Mediterrània Occidental. Però hi ha dos fets a la història de la navegació que ens pot donar alguna pista. La primera la trobem en l'Imperi Bizantí. Des del segle II abans de Crist, els bizantins ja anaven a la Xina en busca de la seda. I al segle VI dominaven la Mediterrània. Aquests viatges a la Xina els feien majoritàriament per mar, excepte aquells trossos que havien de fer obligatòriament per terra. És en el segle VI els bizantins dominaven la Mediterrània amb els grans dromons, que són el que estem veient ara, en l'actualitat, i les seves petites liburnes, les dues aparellades moltes vegades amb vela llatina, encara que no sempre. No varen arribar a fer assentaments estables a la costa mediterrània nord, però sí que ho varen fer en el sud de la península Ibèrica i a les Illes Balears. Per tant, és més probable que es deixessin veure per la costa catalana. L'altre fet a tenir en compte és que quan l'Imperi Bizantí feia 8 segles que anaven a la Xina i des de feia 4 segles eren productors exclusius de la seda en el Mediterrani, els àrabs iniciaven els seus primers viatges a l'Orient. Dels dos fets, podem deduir que els assentaments que ja hi havia a la costa catalana segur que es varen fixar per aquest motiu amb el tipus de vela. I és de suposar, també, que alguns el copiarien, degut a les seves millors qualitats marineres. Podem deduir, per pura especulació, que la vela llatina podria haver sigut utilitzada a la nostra costa per als pescadors catalans entre el 4 i el 6è segles, tot i que no hi ha constància documental fins al segle IX. Joan Coromines escriu l'existència sobre una galera catalana a l'any 1120, aparellada amb vela llatina. Aquesta és la primera referència que tenim d'una embarcació gran. La galera va evolucionar el que després del segle XV seria el xabec a rems i vela llatina. No seria fins 300 anys més tard que es començarien a construir sense rems. Com a curiositat local, hi ha constància que en el 974 una nau del comte d'Empúries estava fondejada de manera permanent a la badia de Cadaqués. Es coneixia com la nau de Cadaqués, amb la finalitat d'exigir el cobrament de l'impost del transport a l'entrada i el pas de mercaderies i per dissuadir els pirates. En aquella època, una nau era una galera. En els segles posteriors, l'evolució de les embarcacions més grans van fer un pas important amb l'arribada de la coca atlàntica i esdevingué una revolució en el curs de la nostra civilització per diversos motius principals. Primer, les seves proporcions permetien una bona navegació a vela i no era necessari rems. Tenien una capacitat de càrrega per tenir més espai interior i portaven el timó al codàs de popa, una autèntica innovació en el Mediterrani. Els mestres d'aixa i armadors en seguida es varen adonar d'aquestes qualitats
i es varen començar a construir a les nostres drassanes. I va sorgir la versió catalana de la coca. El nom prové de la paraula coc, provinent dels Països Baixos. Aquesta nova nau arribà a la costa catalana als voltants del segle XII-XIII. L'historiador de marina finlandès, Borg Landström, manifesta que en un manuscrit florentí que en el 1304 pirates de Baiona entraren a la mar Mediterrània amb coques i començaren a construir-les des d'aleshores els mercaders de Gènova, Venècia i Barcelona. Va ser el vaixell més gran de l'època i la seva mànega ampla el feia més estable i anava arborada correntment amb dos pals. Les construïdes al nord d'Europa, que venien de l'Atlàntic, portaven veles quadres i eren de construcció de tingladillo. Aquest tipus de tècniques construeix el casc primer i les llates se sobreposen i no es calafategen. La versió catalana és de construcció a tope, que es diu, i són les quadernes i els marissos primer. Aquestes van calafetejades. L'excel·lència marinera de la nova nau va fer que els mestres d'assa i els armadors de la nostra costa la copiessin i l'adaptessin a la nostra mar, millorant-la notablement amb unes característiques que vingueren a augmentar l'eficàcia marinera. La seva versió catalana de la coca fou construïda en base a una fórmula coneguda mundialment com la fórmula catalana, nomenada del 3-2-AS, és a dir, que l'eslora fos tres vegades la mànega i aquesta el doble del puntal. I que posteriorment fos acceptada per les marines franceses i italianes, aportant una millora considerable a la navegació de la mar Mediterrània. Al segle XV, la coca evolucionà cap al bergantí, anomenada així perquè l'utilitzaven els bergants, com després farien els corsaris i pirates en el segle XVII, amb la seva lleugera nau, el xabec. De la mateixa manera que avui els pirates informàtics van per davant dels programadors informàtics, en aquells temps, els pirates també anaven per davant dels mercaders i dels vaixells de guerra. No va ser fins ben entrat al segle XVIII que les relacions entre catalans i genovesos es va estabilitzar i varen entrar en un període de pau i prosperitat. I com a conseqüència, les relacions mercantils varen fluir i l'ús de les embarcacions i la construcció de noves va augmentar. Així, al mateix temps va millorar les tècniques i els dissenys, tant en bastiments menors aparellats amb vela llatina com els grans bastiments aparellats majoritàriament amb veles quadres o rodones. Com hem explicat abans, la coca va revolucionar el disseny de les embarcacions grans, especialment el timó codàs i l'augment de mànega. Hem d'entendre que fins al segle XVIII no va haver-hi prou coneixement per entendre teòricament l'estabilitat d'un vaixell, i menys encara la teoria de l'ala de l'avió, consistent en que el vent, al passar pels dos costats d'una vela, provoca una diferència de pressió que és el que fa avançar l'embarcació contra el vent. Tampoc es coneixia la llei de la gravetat i el centre de gravetat o el centre de deriva lateral. S'avançava per la tècnica de prova i error i veient i copiant el que feien els altres. Així es va popularitzar la vela llatina en el Mediterrani. En els segles XVII i fins al XIX varen coexistir molts tipus de cascos aparellats amb vela llatina. Aquí només en comentarem uns quants tipus pels que considero més importants. El llagut o llaüt, petit i sense coberta, popular entre els pescadors de fons pla i amb escues, degut que a la nostra costa no disposem de cap port natural i s'havia de treure de l'aigua i pujar a la platja cada dia. No passaven de les 10 tones i normalment aparellats a vela llatina i rems. Cada poble o mestre d'aixa tenia les seves particularitats, però bàsicament s'assemblaven molt. El llagut o llagut de més de 10 tones i fins a 25 i 30 tones majoritàriament, aquest era el llagut gran, normalment cobertat i molt més quillat,
Aquest no es podia treure diàriament de les platges, com és lògic. D'aquests, els més utilitzats eren la barca de mitjana, que deu el seu nom a l'aparell de llatina que portava. Una vela llatina gran en un pal, més o menys al mig de l'eslora del vaixell i amb una forta inclinació a proa. Un pal vertical i més curt a popa, just davant del codast. També amb una llatina anomenat pal de mitjana, que és el que li donava nom a l'embarcació. Amb un bot a fora per popa per caçar l'escota, també hi portava un boteló que sobresortia per la proa de l'embarcació amb una llargada la meitat de l'eslora, que armava una pollacra. Era utilitzat per al transport de tota classe de mercaderies, taronges, vi, sal, roba, fusta, tot el que una població pogués necessitar. Hem de tenir en compte que els camins eren molt dolents i escassos i perillosos per al bandolerisme. Els carros podien carregar una ínfima part del pes en comparació a una barca de mitjana. El mar també tenia els seus perills, la pirateria, el mal temps, però tot així era més efectiu. Existia un tipus de barco de mitjana que es deia llagut viatger, amb el mateix tipus d'aparell descrit anteriorment, apropiat per portar persones. També hi va haver-hi la barca de bou, que eren dues barques de mitjana que feien la pesca de l'arrossegament. Aquestes embarcacions anomenades quillats en algunes parts de la costa podien tenir la popa plana i llançada o puntiaguda com la proa. L'altre tipus d'embarcació molt ràpida de l'època va ser el xabec, utilitzat pels pirates barbarescos i posteriorment s'utilitza també per al transport de mercaderies i persones. I pels mateixos exèrcits l'utilitzaven per contenir la pirateria. Militarment és famós el xabec que s'utilitzava per fer el correu des de Barcelona a Mallorca. Anava armat amb tres pals, amb tres veles llatines, el pal de proa o trinquet molt aproat, el pal major al centre de l'eslora i el de maçana molt a popa amb cascotes i una pollacra al boteló. La barca de mitjana i el xabec van ser les embarcacions més grans que hi va haver a les nostres costes aparellades amb vela llatina, dedicades a la navegació de bacabotatge. Podrien descriure altres tipus d'embarcacions de mida mitjana aparellades amb vela llatina, com el llodro, la tartana, el feluig. Aquestes embarcacions varen coexistir amb els pailabots. Aquests eren grans embarcacions més pesades que s'utilitzaven majoritàriament per la navegació transoceànica, encara que també feien cabotatge. No anaven aparellades amb veles llatines, per tant les deixarem de banda per una altra xerrada. En la primera meitat del segle XX va ser el declivi de la vela llatina, degut a la instal·lació de motors en les embarcacions. Pocs anys després, degut a l'arribada del ferrocarril i bàsicament les guerres europees i la Guerra Civil Espanyola, aquestes embarcacions van perdre la seva practicitat i moltes van acabar abandonades a la seva sort. Fins no fa tant, encara hi ha memòria de mitja dotzena de barques de mitjana abandonades en el port de Barcelona i allà varen morir. Excepte una, que com era de l'Armada des de l'any 39 i no tenia ni idea que havia sigut una barca de bou a la parella amb vela llatina, va sobreviure pels pèls. Era la UV-13, que en 1974 l'anaven a desballestar, però el primer club de submarinisme que va haver-hi a Catalunya la va comprar l'Armada per 1.000 pessetes i la va reparar. No restaurar, perquè no sabien el secret que guardava la barca. La varen anomenar Cris 1, igual que el centre de submarinisme, fins a l'any 1995, que es va descobrir el secret tants anys ben guardat. I que a mi me'l va revelar l'últim pescador quan ja havia arribat als 90 anys, habitant de Sarriera, que era en Florià. Em va explicar que el Cris 1 havia sigut una barca de mitjana i que el 1930 havia sigut requisada per contraban a la Marina de la Segona República. Ja llavors li havien tret la vela. Haig de dir que en aquell moment no me'l vaig creure, però els documents que varen sortir i la paramola de 4,5 metres de llargada que
hauria aguantat un pal central i inclinat que varen trobar sota el ciment, li varen donar la raó. S'ha d'escoltar la gent gran. Avui en dia tenim en el nostre país tres exemples de barques de mitjana. El Rafael, construït a Palma, el Sant Ramon i el Sant Isidre. Les tres varen ser fetes per la pesca de l'arrossegament a vela en parella. És a dir, dues barques idèntiques arrossegaven una única xarxa per al fons. Cadascuna portava amarrada el cap de cada extrem de la xarxa. Com hem vist, les mitjanes i els xabecs varen desaparèixer, però el que no varen aconseguir el ferrocarril i els motors és fer desaparèixer els llaguts petits, tot i que la vela es va deixar de banda. L'especulació urbanística de la costa i la falta de visió dels governants sí que ha pogut amb les embarcacions menors, i avui en dia en queden molt pocs, i cada any menys. A poc, els llaguts petits de pesca van anar transformant-se en embarcacions d'esbarjo, i a mesura que es van fent ports esportius, se'ls va apartant de les platges. Estem parlant de la segona meitat del segle. Serà l'última dècada del segle XX que un grup de persones se n'adona de la importància que les embarcacions de vela llatina varen tenir pels nostres avantpassats. I es comença una etapa de recuperació de les poques embarcacions que queden i de la memòria marinera que quedava en la nostra gent gran. I van sorgint diferents col·lectius per la costa organitzant-se amb associacions amb la finalitat de salvaguardar aquest valuós tresor cultural. Tot i que s'han perdut la major part de les embarcacions, aquesta recuperació continua més forta que mai, lluitant perquè l'administració se n'adoni compte de la importància que té la preservació d'aquest patrimoni i d'una vegada per totes es decideixi a protegir-lo. Quico, felicitats, moltíssimes gràcies. Magnífic, Quico. Moltes gràcies. Molt interessant. Molt interessant, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, Quico, de veritat. T'agraeixo l'esforç que has fet i aquest recull, jo crec que és un recull per guardar-lo perquè realment és un recull d'història, és un recull d'intencions, és extraordinari. Jo crec que el que hem de fer és un aplaudiment per al Quico perquè realment ho ha fet una cosa meravellosa. És un recull... Evidentment l'hem de posar, Jordi, segur que sabràs guardar-lo adequadament perquè jo estic convençut que és un document que val la pena de tenir-lo. El recull que hi ha des del punt de vista històric i també de l'actualitat, tancant especialment amb aquest desig que és el que crec que inspira totes les associacions i clarament la federació, de que ja que ens n'hem adonat, encara que sigui tard, no hem de deixar que es perdi ni una sola d'aquestes barques. Jo crec que és això exactament el que en aquest moment hauríem de treure com a conclusió. No sé com ho veieu, si algú vol fer algun comentari, després farem un petit tancament i en parlem. Algun comentari per part de tots els que hi heu sigut? Si algú vol fer algun aclariment o comentari, no tinc cap problema, eh? No em sento... pressionat. Ara ja no em sento pressionat. Sí, agrair, evidentment, la feina que ha fet en Quico amb aquesta xerrada. Hem après un niu, o sigui, mai te'n vas a dormir sense que hi ha més coses, no? Doncs avui ens anem a dormir a haver après un fotimer de coses sobre la nostra estimada vela llatina que tots gaudim i que, bueno, gaudim com podem, perquè fa temps que no gaudim. Que tots gaudirem ben aviat, això és tot, no? Veig que això que has passat, Quico, és una... no sé si són un PowerPoint o és una pel·lícula. Com ho has muntat? Dic, de cara a fer la final. És un MP4, és una pel·lícula. És una pel·lícula. Vale, doncs ja parlaré després amb tu perquè me la passis per fer l'edició per maquinar-ho bé, d'acord? Ja, agafaré la teva veu i la muntaré amb la pel·lícula. Sembla bé? Sí. Vale. Sí. Doncs res, moltes gràcies. Algun altre comentari? Quico, tenim una pregunta per tu. Quico, si podria repetir una miqueta la forma de construir el que deies el 3-2-as.
Això, sí, aviam, això jo ho he extret del llibre de la Marina Mercant, fet per en Rahola, d'acord? És un llibre que ell va fer en els anys 50, de la seva pròpia recerca, d'acord? Aleshores, aquest home, bueno, la Vela Llatina ja deu fer, de Cadaqués ja fa com 15 anys, aquest llibre s'havia exhaurit, i la Vela Llatina de Cadaqués va parlar amb els hereus i els hi van donar, ens va donar els drets per tornar-la a imprimir, d'acord? Aleshores, jo d'aquest llibre he tret bastanta informació que no he trobat enlloc més. A més, tota la informació que dona la té referenciada d'on l'ha tret, d'acord? Amb la qual cosa se li dona bastant de credibilitat. Aleshores, això del disseny de les coques, jo ja n'havia sentit a parlar, i quan llegeixes literatura, tothom se n'apropia, de fet, d'aquesta teoria de la... En la Mediterrània, la coca es va dissenyar que l'eslora tenia que ser tres vegades la mànega, d'acord? I la mànega tenia que ser dos vegades el puntal, que és el 3, 2, as. As vol dir u, segurament, però bueno, com que és un català molt antic, se li deia as. Llavors, és una proporció que s'ha mantingut durant molt de temps. Això en Vicente en sap molt més que jo, sobre aquest punt. Llavors, l'única referència que he trobat que digui que és catalana i que és mundialment famosa, l'he trobada en aquest llibre. Jo l'he estat buscant en altres fonts i no l'he trobada. I, evidentment, no he pogut anar en els arxius que comenta aquest senyor perquè... Bueno, per anar als arxius es necessita dedicar-hi molt i molt de temps que no he tingut. Molt bé. Gràcies. Molt segur bé. Que el Vicente sap coses d'això, per això. Perquè jo me'n recordo d'haver-ho parlat amb ell i haver-ho parlat amb en Francesc Uller, amb en Quico Uller, del 3-2-As, el disseny, la proporció. Perquè, clar, hem d'entendre que abans de la coca, que és del segle XIII, alguns diuen del XII, altres diuen del XIV, però vaja, és molt difícil, però bé, entre el segle X i XIII, les barques eren de rem i posaven veles, però eren de rem. Què vol dir? Que eren la proporció d'eslora màniga era 1:8. Una galera, la proporció d'eslora màniga era 1:8. O sigui, per cada metro de mànega tenia 8 metres d'eslora. Fins que no van arribar les coques atlàntiques, no van fer xip amb els dissenys i amb la construcció naval. Moltes gràcies. Hi ha una paraula per part de l'Àngela. Veiem... No sé si parles, tens el... Haver aixecat la mà, però he vist una mà aixecada. No. He vist la mà aixecada, però no veig que parli. Molt bé. Algun altre comentari? Doncs, si no hi ha cap més comentari, agrair-vos la presència i recordar-vos, tal com he dit al principi, que aquestes xerrades les seguirem repetint com a federació cada darrer divendres de mes i la propera, a més, mirarem de fer-la encara més àmplia que el que hem fet aquesta, perquè el que hem convidat, i gràcies al contacte de l'Agustí, doncs ens vindrà a explicar el Jaime Rodrigo de la Rocea, que és advocat i professor de la Facultat de Nàutica, ens vindrà a parlar d'aquest projecte que no ha sortit i que fa tants anys que s'arrossega, que és el nou reglament dels vaixells històrics, el nou reglament de vela tradicional. No? Llavors, ens vindrà a explicar això i el que procurarem, vaja, procurarem, no, ens hem proposat i suposo que ho farem, és que convidarem també a les altres federacions, la Federació Gallega, la Federació Basca,
És allò que deia al principi, si això de no poder-nos veure és un inconvenient, anem a veure si ho aprofitem com un avantatge per poder consolidar d'alguna manera les relacions que tenim amb les altres entitats de dintre del territori de la península. De manera que els dos dies, el 29, tal com he dit, serà una xerrada clarament internacional, aquesta mateixa que avui hem vist, i serà en anglès doncs, per tota Europa, i el dia 30 doncs, farem aquesta, que jo crec que serà d'interès per totes les entitats de navegació tradicional d'Espanya. Si no hi ha cap més comentari, moltes gràcies. Us enviarem el recordatori per aquestes dues xerrades en els propers dies a través del grup i a totes les associacions. Molt agraïts per la vostra atenció i moltes gràcies al Francesc per l'esforç que has fet i per la concessió de la teva exposició. Moltes gràcies. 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 Adéu. Salut a tots.